Avui, dijous 18 de maig de 2023, celebrem el Dia Internacional de la Dona en el sector marítim amb el lema Mobilització de xarxes per a la igualtat de gènere. Des de la Biblioteca de la Facultat de Nàutica de Barcelona hem mantingut una conversa amb 4 dones, 2 professores de la facultat, un estudiant i una professional del sector. 4 perfils diferents, però totes elles vinculades a l'àmbit marítim i nàutic, que ens explicaran quina és la seva percepció de la igualtat de gènere en el sector. Tenim amb nosaltres a la professora del Departament de Ciència i Enginyeria Nàutiques de la facultat, Cristina Campos Torresano. Llicenciada en Marina Civil en Nàutica i Màquines, actualment està impartint classes d'estiva i transports espacials a la facultat. Benvinguda, Cristina, i gràcies per haver acceptat de venir a aquesta conversa amb nosaltres. Des de la universitat hi ha projectes per acostar les STEAM a les nenes i noies abans que arribin a la universitat. Tot i així, no són gaires les noies que estudien enginyeries i molt poques les que acaben arribant aquí a la nostra facultat. Com perceps tu les accions que es realitzen per despertar vocacions i dotar de perspectiva de gènere la formació en aquests àmbits professionals? Creus que anem bé? A veure, jo crec que n'hi ha molt per fer. És a dir, perquè les nenes vulguin estudiar una enginyeria o aquesta rama que n'hi ha, s'hauria de començar des del principi, és a dir, des de primària mateix, s'hauria d'anar ficant-les en el món que ja es fa en algunes escoles, ja es fa, en el món de la robòtica, de la informàtica, de tot això, perquè elles puguin veure que també poden fer aquesta rama. Aleshores, la pregunta de anem bé, però molt lent, crec jo. Molt bé, s'ha de fer més, no? S'ha de fer més, jo crec que s'ha de fer molt més. Molt bé. I des de la facultat també es duen a terme accions, en aquest cas més per millorar ja l'activitat docent, reduint la perspectiva de gènere en els estudis, no? Com veus tu aquestes iniciatives? Val la pena fer-les? I tu com a docent introdueixes algunes accions o tens pensat fer-ho? Com ho fem, això? A veure, les accions que es duen a terme a la facultat a mi em semblen molt bé. S'ha de dir, era una cosa que quan jo estudiava no es tenia i està molt bé. Com a docent, jo crec que ja ho he fet des del principi, és a dir, com a dona, jo ja he fet des del principi d'introduir tots els canvis que s'havien d'introduir, la forma de parlar, la forma de dirigir-te a l'aula i tot això, jo ja ho he fet des del principi, perquè com jo ja m'he trobat en aquest estatus de que tu ets la dona i això, doncs no m'agrada que els alumnes que tenim que ho trobin a l'aula, s'han de sentir tots iguals. Per tant, doncs això, que ja fa uns quants anys que vas acabar tu els estudis com a estudiant i ara ja estàs com a profe, com a professora, i per tant has apreciat alguns canvis i també canvis en l'actitud del que fa respecte als estudiants, als nois o dels professors. Hi ha uns canvis, t'ho puc dir, brutals. És a dir, de quan jo vaig començar, que era el primer any que perteneixíem a la Politècnica, que veníem d'una escola que era privada, on només entraven nois, o potser alguna noia que hi havia d'abans, però només entraven nois. Del primer any aquest, ara que ja veus que és com una facultat més dintre de la UPC, doncs que ja tu no veus que són nois i noies, tu veus alumnes. I han d'estudiar tots dos el mateix, han de fer tots dos el mateix, és a dir, no hi ha cap diferència. Clar, això no es veia abans. Abans jo me'n recordo d'entrar a classe i hi havia senyors, vull dir senyors perquè alguns portaven molts anys repetint, que t'oferien la cadira, coses així, no? I això, clar, no té cabuda avui dia, no? Clar, sí. I en el món de la recerca? Creus que pel fet de ser dona això tanca portes o les ajusta una mica o no? O creus que això no es nota tant? A veure, en qüestions de la recerca, jo estic fent el doctorat i jo no crec que sigui per ser dona o home tanca o obre portes. És a dir, en la recerca, tu fas la recerca com a persona. Que sigui més complicat per una dona fer la recerca? És perquè la societat encara és complicada per una dona si tens família, si tens responsabilitats. El dedicar-te també a la recerca es complica més, però és més per la societat, no perquè la universitat no posi totes
les facilitats perquè vulguis fer recerca i és igual del teu gènere. Per això és més complicat per una dona, però és complicat perquè la societat ho complica, no? Si has de dedicar-te als nens, ja no pots posar-te a fer recerca a les 6 de la tarda, potser, fins que no estiguin al llit, tu no pots fer. Clar, és aquesta part. Com que aquí encara estem una mica lluny, no? Sí. En alguns... Doncs és aquesta part el que complica, però en si, en la universitat, cap problema. O que tu facis recerca, el fet de demanar informació, el fet d'investigar, jo això no crec que hi hagi cap problema. Molt bé. I les noies que acaben avui dia en els estudis, aquí a la facultat, creus que tenen les mateixes oportunitats que els nois de trobar feina i el mateix tipus de feina, mateixes responsabilitats, no sé, o elles hauran de demostrar molt més que valen per poder-se fer un lloc en el món professional? El món professional, clar, en la nostra carrera és molt ampli. Si ens fixem, per exemple, a el que és navegar, que és el primer que quan tu estudies aquesta carrera és que vols navegar, depèn molt de les companyies. Hi ha companyies que han canviat moltíssim i ja no et miren si ets dona o home, el que et miren és el teu currículum, és a dir, el que volen és la persona preparada amb tot. Clar, n'hi ha encara altres empreses i aquestes altres empreses potser sí que trobes que agafaran abans el teu company perquè és un home que no una dona. I simplement perquè també potser els seus vaixells no estan encara preparats. Per molt que creiem que al segle XXI tot està modernitzat, encara n'hi ha vaixells que potser no tenen camarots separats i per tant no poden tenir una dona a bord. És només això. Clar, ara, si ens fixem en altres sortides professionals, com a surveyor o com a estar en el port o el que sigui, aquí ja la diferència no es veu. És a dir, aquí tenen jo crec, perquè a més tinc moltes companyes que estan treballant en diferents ports d'Espanya i això, i jo crec que tenen la mateixa oportunitat perquè, clar, allà tu estàs a casa teva, tu no estàs navegant. I tu el que vas és fer les teves hores al port o les teves hores a l'astiller o les teves hores on sigui i no té res a veure doncs això, que siguis home o dona, perquè tu fas el teu horari com faries en un altre treball. Perquè ara això que em deies, per exemple, m'ha vingut així... Per exemple, si estàs en un vaixell, una cosa és les companyies, que ja vulguin o no contractin, però l'altra cosa és també la vida al vaixell. Tu creus que encara hi ha dones que es poden sentir jutjades o no prou reconegudes o que potser encara això de que et mani una dona no acaba d'agradar? A nivell de companys, a nivell de ja, no sé, una mica en general, no? Això depèn moltíssim de l'edat que tingui la tripulació. És a dir, si tu tens tripulacions molt joves, com ja han viscut l'estudiar amb dones i el ser companys aleshores ja no és que no ho veuen malament, és que per ells és normal que si han estudiat amb tu, que també puguin ser oficials com tu i arribar a ser capitans com tu. Clar, si arribes a aquestes tripulacions que van estudiar fa 20 anys, 30 anys, 40 anys, que encara estan navegant, que potser tenen la seva edat, que ja els hi queda poc per jubilar-se, però que encara són aquestes tripulacions, sí que trobes que hi ha capitans que no volen tenir dones a bord, o n'hi ha mariners que no entenen això, que els mani una dona. També jo he trobat el mateix problema depenent d'on siguin de la procedència de la tripulació. És a dir, tripulacions europees sí que ho tenen molt normal, però si ja vas amb tripulacions de països sud-americans o països sud-africans o d'altres països que normalment la dona no treballa o no podria manar un home, clar, aquí sí que trobes aquests problemes. Clar, molt bé. I no sé, ens podries explicar alguna anècdota o vivència que t'hagi passat al llarg d'aquests anys o dir-nos una mica als teus amics i la teva família, no? Com van reaccionar quan els hi vas dir que volies fer aquests estudis, no? Doncs anècdotes és que m'ha passat una mica de tot, perquè a més a l'estudiar les dues carreres, pont i màquines, ja va ser una anècdota per tothom. Però començant pel principi, jo quan vaig escollir aquesta carrera jo era molt petita, és a dir, jo des de petita volia ser capità, és una cosa que tenia al cap. Però jo no l'havia dit mai a ma mare, és a dir, el meu pare sí que ho sabia, però ma mare no, perquè és la societat de fa 40 anys que no entenia una nena que volia ser capità. I aleshores jo vaig seguir estudiant i això, i vaig arribar a la meva selectivitat.
I jo portava unes notes bastant bones de la batxiller, la selectivitat em va anar molt bé i bueno, tenia una nota bastant alta que podia entrar en qualsevol carrera. Tenia nota fins i tot per medicina. Ma mare sabia, perquè ella havia escollit el batxiller del tipus A, que era per fer unes ciències, no? Unes ciències tecnològiques i això. Clar, ma mare sabia que escolliria una tecnològica, però jo no li havia dit mai quina tecnològica jo volia fer. I clar, jo només, en la meva selecció de carrera, només vaig posar nàutica perquè era l'únic que jo volia fer. Jo no volia fer una altra cosa. Però clar, ja dic que ma mare no ho sabia. I la carta la va obrir ella perquè li va fer il·lusió. A veure en quina carrera estarà la meva filla. I quan la va obrir, clar, era per haver fet una foto. T'ho dic, la cara que va posar la meva mare quan va veure nàutica, clar, primer que li va sonar una mica raro, però després quan li vaig explicar el que era, es va posar a plorar. Perquè ella, clar, s'esperava qualsevol carrera, telecomunicacions, informàtica, jo què sé, qualsevol, menys aquesta. Perquè clar, quan jo li vaig dir que era no, que jo vull ser capità i navegar, ma mare va pensar, la meva nena, que es marxa on? Per aquests mons de Déu, no? Però bueno, igualment, això, jo vaig entrar... Molt bé, no? La vaig fer a més pont i màquines, que, bueno, hi vaig navegar de pont i de màquines, i clar, a bord dels vaixells ho trobes de tot. Trobes el capità que molt bé, que t'ensenya igual que si fos un noi, és igual, i et trobes el capità que no et vol, i que no t'ensenya res, i que et fica en la guàrdia del tercer per no veure't la cara, i coses d'aquestes. És a dir, trobes una mica de tot. O sigui, tu t'has trobat una miqueta de tot, eh? Sí, però bueno, l'experiència et curteix, és a dir, t'ensenya moltíssim, i vas tirar endavant, eh? I tant. Molt bé, molt bé. Finalment, doncs, no sé, si vols donar algun missatge a les noies que han pensat estudiar a la Facultat de Nàutica i també a totes aquelles dones doncs, que es volen fer un lloc, no?, dins de l'àmbit marítim i nàutic. Doncs res, endavant, n'hi ha moltes oportunitats, s'han de preparar moltíssim, però no perquè siguin dones, sinó simplement perquè avui dia tothom s'ha de preparar moltíssim, i res, i ficar-se on sigui, és a dir, presentar-se a places que surtin i bueno, fins i tot anar fora, és a dir, que no es quedi només a Espanya, sinó que a fora també hi ha moltes oportunitats en empreses estrangeres, a Europa i això, que estem molt ben valorats i que s'ho han de passar bé també. I que naveguin? Tu això ho... La part de navegar ho trobo que és necessari. Jo, crec, potser és la meva mentalitat també de fa anys, no? Però crec que aquesta carrera el principal és navegar i ho has de passar, per a bo o per dolent, perquè jo sé que n'hi ha algunes, o alguns també nois que ho han passat malament, l'estar fora de casa 3-6 mesos, un any, no? Que és per treure't el títol. Jo sé que hi ha molta gent que l'ha passat malament, però ho has de passar. No? Després ja decidiràs si vols seguir navegant, si vols estar treballant en una empresa del sector, el que sigui, però aquesta part és una part de la formació. Jo crec que és necessari. Molt bé, doncs si et sembla ho deixem aquí. Moltes gràcies, Cristina, pel teu temps i per compartir la teva opinió i experiència amb nosaltres. Res, gràcies a vosaltres, un plaer.